1, 2, 3, 1, 2, 3, gravant. 1, 2, 3. El meu avi va anar a Cuba. Hola lectors, disculpeu aquest inici, és que sempre m'ha agradat aquest moment. Abans dels concerts d'Havaneres, 1, 2, 3, el meu avi va anar a Cuba. Què tal? Com va tot? Jo molt estressat, però he anul·lat tot el que tenia aquest matí, que eren moltes coses, moltes reunions importants, amb grans directius d'empreses, molt importants, perquè trobo urgent comunicar-vos el que està passant en el món editorial català. És molt fort. Jo no sé què els hi ha picat aquest any, no sé què està passant, si és un símptoma del coronavirus o no sé, però s'està publicant molt a Jack London. Si jo Jack London l'havia llegit fa un temps, La Llamada Salvaje, editat per Nòrdica, i m'agrada molt, però tampoc és un autor que es mogués tant i tal, i no sé què ha passat aquest any, especialment en el món editorial català, que no sé, no ho entenc. Però sincerament, jo aplicaré la màxima aquí del que diu Proust a l'ombra de les noies en flor. Per a tots els esdeveniments que en la vida i les seves situacions contrastades tenen a veure amb l'amor, el millor és no mirar de comprendre, ja que en allò que tenen tant d'inexorable com d'inesperat, semblen regir-se per lleis més màgiques que no per racionals. I té tota la raó. I com que jo, per Jack London, el que sento és amor, I'm in love, no miraré de comprendre aquesta dèria d'aquest any per publicar Jack London. Però sí que us vull parlar en aquest vídeo de 3 perles de Jack London que s'han publicat recentment en català i que valen molt la pena llegir. De veritat, benvinguts a Entre Lletres. Aquest retorn de Jack London a les llibreries catalanes, retorn que, insisteixo, celebro moltíssim, va estar liderat pel segell juvenil de l'altra editorial, que és una passada, i es diu L'Altra Tribu. I va ser amb la publicació de La Crida del Bosc, un dels relats més famosos de Jack London, considerada l'obra mestra de la seva joventut. I em preguntareu, per què te'l vas tornar a llegir? Fa uns anys ja te l'havies llegit en castellà, en l'edició il·lustrada nòrdica. En primer lloc, per aquesta edició. És preciosa. És preciosa i a través de la pantalla és difícil valorar lo preciosa que és, perquè a mi una cosa que m'agrada molt d'aquest llibre és el tacte de la coberta. No sé si és tota la col·lecció que és així, però a mi aquesta edició m'encanta, o sigui, físicament. Veieu? Jugar amb aquests colors taronges és una preciositat. El punt de llibre m'encanta aquesta col·lecció, m'encanta aquest segell, m'encanta l'altra editorial, o sigui, no estic descobrint res. I la segona raó és perquè aquesta traducció ha estat feta per Ferran Ràfols. Jo, Ferran Ràfols, he llegit bastantes traduccions seves, però el primer títol que em ve al cap quan penso en Ràfols són les traduccions al català de David Foster Wallace, de Periscopi, i és un traductor que m'encanta, i realment aquesta relectura de La Crida del Bosc m'ha encantat. L'he tornat a viure com si la visqués per primer cop. Realment porta La Crida del Bosc al català actual, que combina la perfecció amb el relat ple d'acció de Jack London. La Crida del Bosc és una novel·la llarga, 140 pàgines, publicat per Entregues l'estiu de l'any 1903, i Jack London la va escriure després de passar gairebé un any a Yukon, una regió inhòspita i salvatge al Canadà. Allà Jack London va veure moltíssims gossos, la majoria huskies, sotmesos a les ambicions salvatges dels homes que anaven a la recerca de l'or. Estem en l'època de la febre de l'or, on tothom descobria or per tot arreu, per Califòrnia i per tot l'oest americà, i els homes anaven a regions gairebé inexplorades del mapa buscant or, i en aquestes incursions aquests homes els hi era del tot necessari anar amb trineu per desplaçar-se ràpid per grans distàncies. I òbviament els trineus requerien gossos forts i resistents a baixes temperatures. De veritat que encara no he començat a parlar de la trama de La Crida del Bosc i m'han trucat 3 vegades. 3 vegades! De veritat, que jo quan em poso a gravar un vídeo me n'adono de lo sotmesos que estem als telèfons, a trucades. És impossible concentrar-se durant una hora en una cosa. És impossible, perquè et truquen, t'envien un mail, et truquen aquí a casa, et tornen a enviar un mail, un WhatsApp, 3 trucades perdudes. És impressionant. Estem absolutament sotmesos als mòbils i a la comunicació instantània i a la impaciència
generalitzada de la gent. I sé perfectament que tu, que m'estàs veient aquí, només has vingut a veure com parlava Tres perles de Jack London, estàs dient, però què m'està explicant aquest tio? Que a mi això no se m'aplica, que a mi això no m'afecta. De veritat que sí, perquè això és el que penso jo quan em diuen això. Però quan em poso a gravar un vídeo com aquest, me n'adono que tenen tota la raó els que em deien això. Tota la raó, estem molt sotmesos i no ens n'adonem. No ens n'adonem. No sé per què me'n vaig. Encara no he acabat de parlar de Jack London. Bé, comencem a parlar pròpiament de la trama de La crida del bosc, vale? Per mi la gran particularitat d'aquesta obra, i segurament part de l'èxit de La crida del bosc rau en això, és que el narrador és un gos. És a dir, el narrador d'aquest relat no és cap home, sinó és un gos que es diu Book. En Book és un gos domèstic que té una vida relaxada, viu tranquil·lament en un ranxo de Califòrnia sota la protecció del seu amo, el jutge Miller, i la seva monotonia bàsicament consisteix en jugar amb els fills del seu amo, deixar-se acariciar i menjar quan li posen el pinso. Part de córrer pel jardí... Bé, una vida absolutament ociosa, tranquil·la, no s'ha de preocupar de res, se li dona tot, només ha de ser un gos obedient, deixar-se acariciar, ser mimós i ja està. Bàsicament el que se li requereix a tot gos domèstic. O sigui, jo, al meu gos, l'únic que li demano és que quan arribo a casa em rebi content, que de tant en tant sigui mimós, es deixi acariciar, anem a passejar, es porti bé, no m'estiri de cadena, i a canvi d'això jo li asseguro tot, el menjar, absolutament tot. És com el pacte social entre l'home civilitzat i el gos domèstic, jo diria. Tanmateix, la vida d'en Book canvia completament el dia que l'ajudant del jardiner del jutge Miller el roba per vendre-la a uns traficants i pagar així un deute de joc que tenia. Al seu torn, aquests traficants s'emporten el Book a les terres inhòspites i glaçades d'Alaska i allà venen el pobre i desorientat Book com a gos de trineu a dos canadencs entregats a la febre de l'or. Dos canadencs inspirats segurament en els homes que Jack London veia a Yukon. Homes que no es preocupaven pel benestar dels gossos que feien servir per tirar els trineus. L'únic que els exigien és que fossin més ràpids, que fossin més forts, i d'aquesta manera en Book passa a ser un gos mimat, domèstic, que no ha de fer res per procurar-se el menjar i tots els cuidados que pot arribar a desitjar un gos. Passa a ser un gos de trineu que s'ha de guanyar el menjar, que cada dia se li exigeix unes proves de resistència per les quals ell no està preparat, que cada dia ha de recórrer quilòmetres i quilòmetres de neu i que no només s'ha de cuidar dels humans, que el tracten brutalment, sinó de la resta de gossos que ja estan acostumats a viure així, no? A fer el que sigui per sobreviure. En canvi el Book, doncs al principi arriba com un gos allò civilitzat, en plan... què està passant? I així comencen les aventures del Book pel món salvatge, per Alaska, i al principi veiem que el seu objectiu és tornar al ranxo d'on va sortir amb el jutge Miller, però a poc a poc va perdent l'esperança de poder tornar i va reconnectant amb el seu jo més salvatge. Es van despertant en ell els instints salvatges que porta dintre i que fins ara havien estat adormits. Connecta amb la seva veritable naturalesa, amb la naturalesa dels seus avantpassats, els llops. En definitiva, Book es converteix en una bèstia salvatge que aprèn a desconfiar dels humans i a fer qualsevol cosa per sobreviure. A La crida del bosc ens trobem el millor Jack London, un Jack London molt concís, que posa acció a cada moment i retrata molt bé la crueltat, lo despiadat que és el món salvatge, però d'alguna manera, com a lector, et quedes amb la conclusió que la vida del Book en el ranxo no era real, era un miratge, i en canvi el món salvatge és el món real, és l'home sense màscares, guiat per les seves ambicions i la seva cobdícia, i a la vegada també veiem els animals no domesticats en aquesta ficció que sembla ser el món civilitzat, sinó animals, gossos cruels. Però la crueltat no és tant per ambició, sinó per sobreviure, per les pors que tenen, per haver crescut en aquelles condicions. Per mi, La crida del bosc és un clàssic que, si no te l'has llegit, ja estàs fent tard. Són 140 pàgines, tu llegiràs en un moment. No vagis a veure la pel·lícula, si no has llegit el llibre, perquè el llibre és molt millor. I que realment val molt la pena. És que a més, un cop el comenceu, no el deixareu perquè està tan ple d'acció, passen tantes coses, que es llegeix bàsicament d'una sentada. Per altra banda, Edicions de 1984 és l'encarregada d'editar les dos perles restants de les que us vull parlar. És aquesta edició la que ha tret i que conté La pesta escarlata i La força dels forts. Amb prou feines, els dos relats arriben a 100 pàgines. És que un altre cop, si La crida del bosc ja era breu, aquests dos relats són brevíssims, ja són clarament
contes. I el primer relat que conforma aquest volum, La pesta escarlata, ha ascendit en un moment a ser el meu relat preferit de Jack London. M'ha encantat. Segurament hi té alguna a veure al moment en el qual l'he llegit, segur. I és que La pesta escarlata és un relat postapocalíptic molt aplicable als temps que estem visquent, malauradament. La història arranca l'any 2073, 60 anys després. L'epidèmia de la pesta escarlata s'escampés per tot el món, acabant amb la humanitat tal com la coneixem avui. La pesta escarlata té aquest nom perquè, si no recordo malament, no s'especifica com es transmet, tot i que sí que és altament infecciosa, i qui l'agafa es comença a tornar de color escarlata a la pell i es mor poc després en terribles dolors i sofriments. És una pesta letal, ningú que l'agafa es salva, es moren al cap de res i a més infecten a tots els que tenen al voltant. James Smith, el nostre narrador, és un dels pocs supervivents de la pesta escarlata, per raons que no coneixem, és immune a la pesta i actualment, a l'any 2073, viu a l'àrea de San Francisco. És un home molt vell, segurament l'únic que va viure la pesta escarlata de les persones que queden vives a la Terra, i viu amb els seus nets, que mai han conegut el món com era abans de la pesta, el món civilitzat, i per tant per ells el més normal és aquesta nova prehistòria en la qual s'ha instal·lat la humanitat. I bàsicament la pesta escarlata és el relat del vell James Smith, quan els seus nets, després de caçar, li demanen que torni a explicar la història de pesta escarlata. Tot i que gairebé tots els seus nets són escèptics i no s'acaben de creure el seu avi, sí que els encanta escoltar la història de pesta escarlata. I així és com el nostre narrador narra la seva història, començant abans del desastre epidemiològic, crec que és així, epidemiològic, que va tenir lloc el 2013, quan ell era un professor d'anglès a la universitat i li van arribar les primeres notícies de la pesta escarlata. La pesta escarlata és un relat que pot recordar fàcilment a altres obres com La peste de Camus o Assaig sobre la ceguesa de Saramago, perquè amb l'excusa d'una situació extrema provocada per una pesta, despulla la crueltat de l'ésser humà i narra la caiguda de la màscara de la civilització. A través del relat de James Smith veiem com la pesta converteix a gran part de la població en éssers desesperats per sobreviure, disposats a fer qualsevol cosa per sobreviure, per molt baixa que sigui, i alguns fins i tot reaccionen a aquest desastre de la pitjor manera, de manera més cruel, volent matar, volent robar, volent violar i destruir tot el que veuen. Però per mi, un dels temes més interessants que planteja la pesta escarlata és la transició del món previ a la pesta escarlata, aquell món en què hi havia unes classes altes, on els poderosos eren els que tenien més diners, al món en el qual, per exemple, eren molt ben valorats els coneixements de l'anglès que tenia James Smith, al nou món primitiu posterior a la pesta escarlata, on s'organitzen com tribus i mana qui és més fort. M'ha encantat aquest relat, de veritat. M'ha al·lucinat. Es llegeix en res, però és que ho anava llegint i veia moltes actituds, moltes conductes que jo he vist amb el coronavirus. I mira que el coronavirus no es pot comparar en quant a letalitat. Letalitat existeix. Crec que m'estic inventant moltes paraules avui. Bé, que el coronavirus no és tan letal com la pesta escarlata, que bàsicament mata tothom. Però sí que hi veus conductes i hi veus actituds que et recorden molt a coses que has vist. I això només m'ha passat amb La pesta de Camus, Assaig sobre la ceguesa de Saramago i La pesta escarlata de Jack London. I sens dubte d'aquesta llista, la història amb menys pàgines en diferència és La pesta escarlata. Així que, crec jo, és un gran mèrit amb tantes poques pàgines estar en aquesta llista daurada de grans històries sobre epidèmies. I finalment, en aquest mateix volum hi ha un segon relat que es diu La força dels forts. Són molt poques pàgines, és que és un relat brevíssim, es llegeix en res, però és considerada l'antecessora de La revolta dels animals de George Orwell. Tot i que hi sé veure la metàfora i el missatge que l'apropen a La revolta dels animals, jo la considero molt propera a La pesta escarlata, perquè aquí ens tornem a trobar amb unes tribus i a un altre relat d'un ancià davant d'una tribu. La força dels forts és bàsicament el relat d'aquest avi a la tribu
i explica com la tribu era molt dèbil quan cadascú estava en el seu arbre i no es preocupava pels demés, perquè quan venia una tribu enemiga a atacar, tot i ser menys persones, com que estaven dividits podien anar arbre per arbre i els derrotaven a tots. En canvi, i el mateix avi recorda com van descobrir que la força dels forts radica en la unitat. Quan la tribu va decidir cooperar, estar unida, i encara que només un dels seus fos atacat, unir-se tots per respondre a aquest atac. I va ser aleshores, quan van fer aquesta descoberta, que es van convertir en una de les tribus més importants i més fortes de la zona. Una mica la metàfora està en l'esfondrament de la societat capitalista i en els beneficis de la cooperació social. Jack London jo crec fins i tot que riu dels Estats Units, o el sistema dels Estats Units, perquè en aquest relat, a través d'una tribu primitiva, ensenya com ells ja han entès els beneficis de la cooperació social i la societat dels Estats Units no ho ha fet. Fins i tot hi ha algun moment que un nen diu, però érem tontos, no? Si pensàvem realment que dividits i cadascun al seu arbre érem més forts que tots units. I aquí el lector diu, doncs, sí, realment som burros. Però són burros simpàtics. Bé, és aquesta idea, a mi em va agradar, però és un relat menor. Té molt sentit recopilar La pesta escarlata amb la força dels forts, pel que he dit. Els dos s'ambienten en un món primitiu i els dos contenen grans lliçons sobre la humanitat, sobre el capitalisme, sobre com ens organitzem. I aquestes són les 3 perles de Jack London, de les quals us volia parlar en aquest vídeo. Puc entendre per què Jack London és considerat un autor de literatura juvenil. Els seus relats tenen molta acció, són molt concisos, però crec que aquesta etiqueta, la literatura juvenil, moltes vegades impedeix als lectors adults acostar-se a la literatura de Jack London, que a través de les seves històries, tot i tenir-hi molta acció i tenir un ritme realment trepidant, transmet grans valors i lliçons que no només poden ensenyar alguna cosa als joves, sinó també als adults. Per exemple, més enllà de les aventures de Book a la crida del bosc, Jack London reflexiona sobre la supervivència, la crueltat, el contrast entre el món salvatge i el món civilitzat i el retorn a les arrels, a la veritable naturalesa dels animals. La pesta escarlata és un altre relat de contrastos, i és que veiem perfectament el contrast entre dos mons provocats per un desastre apocalíptic. També ens mostra la veritable naturalesa de l'ésser humà i fins i tot la solitud de la gent gran, a qui ningú escolta. A mi em feia molta pena el narrador de La pesta escarlata, perquè era l'únic conscient de tot el que hi havia hagut abans de la pesta escarlata, i la majoria dels seus nets li falten el respecte, el tracten de boig, quan en realitat és l'última persona que queda amb el coneixement atresorat per l'espècie humana al llarg de moltíssims anys. Ell mateix fa com la reflexió de dir: ara haurem de passar un altre cop totes les edats per arribar al progrés que teníem abans de la pesta escarlata, no? Jack London et transmet molt bé la tristesa d'aquest avi. I finalment, a La força dels forts, Jack London, amb molt poques pàgines, et transmet els beneficis de cooperació social i una gran lliçó sobre com ens organitzem com a espècie humana. És a dir, tots aquests relats que contenen aventures, moltíssima acció i que en aquest sentit potser són molt juvenils, també tenen una gran càrrega social que, si bé la reforça com a literatura juvenil, també la fa molt interessant pel lector adult. I això és tot. Meravelles, meravelles. Heu de llegir Jack London. Si no heu llegit Jack London, l'heu de llegir, i si ja l'heu llegit, l'heu de seguir llegint. Doneu-li el like si us ha agradat aquest vídeo, deixeu-me als comentaris si heu llegit Jack London, si us va agradar, si no, per què, i si em recomaneu altres obres d'aquest autor, més enllà d'aquestes 3 de les quals us he parlat, perquè tinc moltes ganes de seguir llegint aquest escriptor. I sobretot, a veure si ho dic bé, no oblideu subscriure-us al canal per no perdre-us cap vídeo. Sempre se me fica aquí una castellanada, perquè ja tinc com el missatge molt interioritzat de Jotalibros, el deixo anar i sempre em surt alguna castellanada. Crec que en aquest vídeo ho he dit bé. Llegiu molt.